Fresh ground. Wow. My world. You sent flowers, but you said you didn't receive them. But you said Mike, you didn't need them. That girl is a real crowd, please. Small world, all the friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get even. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge drinking. They lose it when the DJ drops the knee. Getting so cold, I'm not blinking. I per Nadal, res no estrena, res no va. Nothing to explain. I'm a fucking black beetle, cream seats in the Regal, rocking John Lennon lenses, like to see him spread eagle. Took a bitch to the club and let a party on the table spread. Gràcies. Si et sona roba, no la llencis, dóna-la. I a on ho donem? A Caritas. Caritas Roses. Beatles got the babes belly rolling. She thinks she love me. I think she troll. Després de moltes setmanes de treball, els estudiants de tercer d'ESO del Centre Escolar Empordà de Roses ja ho tenen tot a punt per celebrar la desfilada de moda benèfica que han estat preparant dins el programa educatiu que l'escola va posar en marxa el curs passat anomenat Aprenentatge i Servei Comunitari, desfilada que està prevista per aquest proper divendres 3 de febrer a les 6 de la tarda al Teatre Municipal. Aquesta serà una desfilada de moda molt especial perquè la roba que lluiran els models que desfilaran per la passarel·la no són les últimes tendències de marques conegudes, sinó que tot provindrà del rober de Càritas, conegut amb el nom de Botó d'Or. Tot el treball previ a la desfilada que han fet els alumnes els hi ha permès conèixer de primera mà la tasca que du a terme Càritas, que habitualment passa molt desapercebuda si no s'és usuari dels molts serveis que presta. Per aquest motiu, el que faran el proper divendres al Teatre Municipal de Roses no només és una desfilada de moda, sinó que és una activitat amb un important missatge social de fons que es podria resumir amb la dita «El que no vulguis per tu, no ho desitgis pels altres». Primerament, la gent anirà entrant, que se cobrarà una entrada per dos euros per tal d'aconseguir uns diners per l'entitat i podrà gaudir primerament de la decoració que han preparat els de cicle formatiu i podran veure primerament una de primera passada on passaran uns models amb una roba en mal estat per tal de fer veure a la gent la roba que es porta i després seguirà la desfilada amb uns altres models amb la roba ja en bon estat, per fer veure també a la gent la roba que s'hauria de portar i que també n'hi ha. Al rober arriba cada dia molta roba en mal estat, que molt mal estat, i llavors també volem dir que han de portar roba en bon estat perquè ningú ha de poder portar això, perquè no està bé. Partirà aquesta iniciativa benèfica i social endavant, ja que el donatiu de 2 euros d'entrada serà per Càritas. Els alumnes de tercer d'ESO han comptat amb la col·laboració i l'ajuda dels estudiants del cicle formatiu d'activitats comercials que s'imparteix al centre des del curs passat. Ells han estat els encarregats del muntatge i la decoració de la passarel·la, que s'instal·larà al vestíbul i a la sala dels miralls del Teatre Municipal, així com de la publicitat i cartellera de l'esdeveniment. Jo en sabia poc d'aquesta entitat, ja que només havia sentit a parlar que ajudava tant alimentàriament com amb la roba a les persones necessitades, però fent aquest projecte he vist que van molt més enllà i ajuden en moltes altres coses. És una entitat que pertany a l'Església i que ajuda tant econòmicament com socialment a les persones necessitades. Apart.
nosaltres vam decidir ajudar-los amb els recursos econòmics, ja que eren unes coses que els hi feia més falta. I vam, després de tenir moltes idees, ens vam quedar amb la de fer una parada per Sant Jordi, ja que era el que ens quedava més a prop. Més tard vam decidir juntar-nos amb l'altre grup, que era el seu objectiu era ajudar a millorar el Rober, el lloc on es venen la roba, etc. I clar, per aquesta idea necessitaven uns diners. I ens van decidir juntar, ja que nosaltres els donàvem els diners obtinguts amb la parada de Sant Jordi i arreglàvem el Rober. Ajudar la gent ens surt del cor.